Oh! Hola, bailets! Què esteu fent? Pas què vols, Moki? Bueno, vull saber què esteu fent. Estem fent exercici, puto gordo! Bueno, jo també sóc molt fort. No ho ets! Que tu vols ser igual de fort que nosaltres, Bailet? Per què no proves uns asteroides, Moki? Però els asteroides? Els asteroides són dolents! Molt dolents! Què dius? Ves a pastafang! Els asteroides són bons, Moki. A que no vols ser igual de fort que jo, Moki? Bueno, ok. Doncs provaré sols un poc. Oh! Em sento molt fort! Aquesta, Moki. Aixeca aquesta, Moki. Sí! Agafa aquesta, Moki. Agafa. Sí, dóna'm! Som-hi! Qui m'ha fet això? No ho sé, mami. Ha sigut tu, Bailet? Vaig a trucar! A què trucaràs, A què trucaràs? Els Mossos de l'Esquadra. Salam aleikum, ¿qué pasa, amiga? Aquests bailets estan tomant asteroides! ¿Qué pasa, boy? ¿Qué crees que lo partes o qué, bro? ¿Lo partes o qué? M'acabes de picar! Mesos val no tornar a tomar asteroides! Únicament per mi! Mesos val perquè si no... Coneixereu el dolor! Esclar que sí, mami! Bailets! Un asteroide! Oncle Cesc Produccions.